preparat per a viure la 14a edició de la Deuca València Ibercaja, primera gran carrera de l'any a la ciutat del running. La millor manera de cremar els torrons del Nadal i començar amb ganes el 2022. Sabíeu que Santa Pola pertanyia a Elx? A principi del segle XIX els seus veïns van viure un fet històric. Era 1812 quan es van independitzar dels il·licitans. Este municipi del Baix Vinalopó compta actualment en un dels ports pesquers més importants del Mediterrani espanyol. Comencem. Esta és la Dama d'Elx, la que tots coneguem, i esta altra és la Dama de Guardamar del Segura, la que no coneix tanta gent. I com a Guardamar volen fer popular la seva dama, decidiren posar-li el nom de la seva mitja marató. Als peus de les serres de la Murta, Corbera i les Agulles es troba Alzira. El nom de la capital de la Ribera Alta deriva de l'àrab i significa l'illa. I és perquè, efectivament, la ciutat era una illa enmig del Xúquer. De fet, per esta avinguda dels Sants Patrons passava el riu i estos eren els casalicis d'este pont principal. Té només 3.000 habitants, però els seus 132 quilòmetres quadrats converteixen a Cabanes en un dels municipis que compta amb un dels termes municipals més grans de la província de Castelló. Però Cabanes també és un dels principals productors d'ametla de tota la comunitat, que, per cert, ja estan florint els ametlers. Conta la llegenda que el Sant Grial va ser la copa que va utilitzar Jesucrist en el Sant Sopar i que ara es conserva en la Catedral de València. Al voltant d'esta història ha nascut el Camí del Sant Grial, un camí que passa per Jerusalem, Roma, Aragó i també per esta Via Verda. Que té xulilla que tant enamora. Els ponts penjats són un dels llocs més visitats pels turistes en este municipi.